2+1, amb una Andorra fora de casa i un maresmenc il·lustre. Com estàs, Josep? Hola, Miquel, molt bé, molt bé. Moltes ganes de gravar aquest podcast, la veritat. Que se'ns està fent difícil, eh? Sí, El món... portem un El matí... món no ens estan deixant avui, eh? Havíem quedat a les 11, ja són les 12... Un lío. Sí, molts problemes. De fet, ho estem fent per trucada Sí. de les antigues, de les de Telefònica, Sí. des del número espanyol, perquè, clar, també tens el número andorrà, una vaina tot, Sí. una liada. Però bueno, No sé. si ho esteu escoltant és que ha sortit bé. Exacte. En principi no hi ha d'haver problema, després ho muntem i a veure, en postproducció, a veure com queda. Home, clar, així fem una mica de feina. Tot s'ha de dir que tècnicament estem tenint problemes, però és un dels capítols que més preparats anem. Exacte. Sempre, o sigui, això és com la llei de Murphy, tio. Tu prepares moltíssim, ho tens super ben preparat, amb moltes ganes, i bum, de cop, problemes d'àudio, problemes de wifi, no ho tens gens preparat i surt un capítol, doncs bé. I jo tenia ganes, perquè el de la setmana passada em va deixar una mica un gust així una mica agradols, no em va acabar d'agradar. Sí. No sé tu. No, jo estava còmodo, però això va faltar perquè no hi havia coordinació, ja faltava coordinació, com he dit. Sí, No i ho teníem preparació. gens preparat, exacte. Això t'anava a dir. Però els errors et fan més fort. I mira com per estem això, avui, Efectivament. amb Per molts això errors d'àudio. Estem amb errors d'àudio, però bé, Exacte. els errors de preparació ja no els tenim. Per què? Perquè avui tenim un guió, tenim una escaleta ben feta, ben maca, ens hem preparat, inclús hem fet treballs de periodisme, atenció, hem fet investigació, Investigació molta. parlarem del Nadal, que ja s'apropa el Nadal, parlarem de que han tornat a obrir bars, gimnasos, parlarem també de les nostres experiències amb el toc de queda i el confinament municipal, que principalment no són bones, i temes importants, la llei CLA, aprovada el dimarts passat. Important, per què? Perquè ja que aquí som estudiants, doncs per una cosa que fan que ens afecta, l'haurem de comentar. I si vols comencem. S'apropa el Nadal. Sí, molta il·lusió. Encara que no hagi nevat, molta il·lusió, perquè el Nadal jo crec que és l'època que més agrada a tothom, no? És on s'ha juntat tota la família, la més bonica. A mi el Nadal m'agrada molt, A mi també, a mi m'encanta. Però a més Andorra, un Nadal a Andorra deu ser maco, tot nevat. Sí, bueno, aquest any ho tenim difícil, que som avui... Bueno, estem a 26, crec, i no ha nevat encara. És trist, Sí. Però hi ha molta gent que no li agrada el Nadal. Això jo no ho entenc. No sé si és perquè no li agrada el fred. Una de les meves millors amigues, per no dir la meva millor amiga, no li agrada el Nadal, però gens. O sigui, es fica la foto de perfil del WhatsApp, la del Grinch, Sí. l'home aquell verd que odia el Nadal, pues se la fot de foto de perfil del WhatsApp. No ho entenc, de veritat. Això és un altre nivell d'odiar el Nadal, ja posar-te Sí. aquesta foto... Perdona que t'ho digui, però posar-te aquesta foto és un altre nivell d'odi cap al Nadal. Sí, és algo... Uf. Pues mira, ara que dius això del Grinch, una de les meves millors amigues, per no dir la meva millor amiga, té un gos que els meus amics i jo li diem el Grinch, perquè és feo de collons. No és que odi el Pobret, Nadal, però és tio. feo de collons. No és Pobret. verd, però s'hi assembla. Pobret. No, però ja li diem, escolta, que una mica, saps? Escolta, que Però què una és, com el cirurgia gos? estètica no li vindria malament, tampoc. Saps que el Grinch tenia un gos? Doncs el Grinch que conec jo no té un gos. Ell és el gos. Pues el Grinch té un gos, es diu Max. No sé si era per la mateixa raça que li deia Grinch o perquè el que dius tu és lleig de collons. Però bueno. Doncs aquest any, amb tot el que hem passat del Covid, tu creus que ens ha fet millors persones el Covid? Millors persones no ho sé, però sí que ens ha fet recapacitar sobre moltes coses. És que a mi em fa gràcia això que la gent diu de... No, és que el Covid ens farà millors persones. Doncs jo estic igual, Jo estic igual que estava al març. Sí, jo també, És més, o sigui- estic més putejat del que estava al març.
O sigui, Tal qual, O sigui, el Covid jo crec que ens va ajudar bastant l'any passat, al final de curs, però de canvi de personalitat i tal, jo no he notat un canvi, la veritat. al contrari, jo estic, bueno, cansat d'estar tancat a casa i de... Mira que a mi mai m'han agradat les classes... O sigui, jo mai he sigut molt detractor de les classes online. És més, jo les veia bé perquè, clar, així no perdia temps anant fins a la uni i tal, i començo a estar ja una mica No, jo les odio, les odio. amb les pilotes inflades, eh? No m'agraden gens, perquè és això que tens la classe a un costat, agafes el mòbil, et passes mitja hora amb el mòbil i no et dones compte. De cop et diuen, bueno, adeu, jo què sé, i tu, ostres, no m'agrada, no m'agrada. I te n'adones, perquè quan a l'hora de dir adeu tothom obre el micro. Després la professora està preguntant alguna cosa i diu, Ningú. hi ha algú? Hi ha algú? I de cop resulta que no hi ha ningú. Ara, a l'hora de dir adeu, tots obren el Tots, micro. tots. Adeu, que vagi bé, soc en Marc Perch. Adeu, que vagi bé, bon cap de setmana, com estan els fills... No, és una mica més i li pregunta que com està la família, saps? Tal qual. Ara, després a classe, fantasmes. No s'escolta ni una mosca. Ni una... Hi ha vegades que no s'escolta ni a la professora. És increïble, les classes online, i jo no m'agraden gens, a mi no m'agraden gens. A mi, és que... Però bueno, A veure, jo ho veig molt més pràctic, el problema és que no s'han adaptat bé, perquè fer classe online és una altra cosa. no això, és sí. fer una classe presencial a través d'una pantalla. No, o sigui, no pot... És que, a més, tinc una metàfora per això, que jo em vaig sentir Aristòtil quan la vaig pensar. Ojo, l'artista. Que dic, que tu no pots jugar a hoquei gespa amb patins de hoquei gel. A que no? Per què? Per què dius ok, tio? Perquè sóc molt català. Les de l'hoquei. Les de l'hoquei, saps? Quan et diuen alguna cosa i tu dius ok. Pues... Ok. Sí, estic. Va, doncs No el digues hoquei. això. Però dic, Sí. no pots... O al futbol, és igual. No pots jugar a futbol sala amb botes de tacos. Per què? Perquè relliscaràs. Doncs això és el mateix. No pots pretendre fer les classes online exactament igual que feies les presencials. Per què? Perquè el mitjà és diferent, doncs t'has d'adaptar. I els professors penso que són els primers que no han sabut adaptar-se. I darrere seu venim tots nosaltres, els estudiants, que estem putejadíssims. Ja. Perquè ara tot és xauxa, tot és riure, fins que arribi el dia de l'examen, i Dios no lo quiera, no passin coses dolentes, però fins que arribi el dia de l'examen tot són risses. Ara després ja veurem. Que qui riu l'últim riu millor. Ja ho era abans. Ja ho era abans, o sigui, l'any passat anda que no ens van fer uns riures fins que va arribar l'examen. L'altre dia em vaig recordar, em va sortir allò de recuerdos de l'Insta, Sí. que feia un any havia penjat una cosa a Mejores Amigos, que érem tu i jo a una classe veient vídeos d'Ansu Fati. Ala, és veritat! Sí. I es veia que estàvem en el teu Mac veient vídeos d'Ansu Fati quan Ansu Fati va començar a jugar, saps? Que Sí, tenia que només un vídeo de 3 jugades i ja les havíem vist totes. Però és igual. És veritat. I em va fer recordar Insta, sí. Hòstia, aquests records són macos. Són macos. Per exemple, a mi també em van sortir uns records l'altre dia de que estava a Milán feia un any. I jo, hòstia, qui ho diria? Que 2 mesos després, pum, Sí. Covid a Milán. Covid Vaig a tenir Milan, sort. sí. Vaig tenir sort, Doncs sí, perquè ara ja això d'anar de viatge i tal està impossible. No, és que ja quasi no pots ni baixar el que dic jo, d'Andorra fins a Barcelona. Però Clar, bueno, és que arribarà... Jo crec que arribarà un dia que no et deixaran venir, Jo també estic igual, Perquè... És que depèn, perquè sempre et paren a la frontera, això sí, ¿vale? Però cada policia et demana coses diferents. O sigui, el primer cop em va parar un policia dient on vas? I jo, a la universitat. I fa, vale, justificant. I jo, bueno, no porto justificant, porto lo de la Generalitat. I em fa, no, això és pels Mossos, jo vull un justificant de la universitat. I jo, hòstia, pues no ens han fet cap. I fa, pues, no sé, una data o algo. Jo, tinc el carnet de la uni. I fa, home, jo també el tenia de quan era jove. I jo, mira, aguantant-me de dir-li, però va, subnormal, que has d'anar tu a la universitat. Però em va dir, bueno, i és que són preguntes que et pregunten cada dia algo diferent. Ara que dius això, hi ha un acudit molt bo que
És un tio que estava més o menys com tu, anem a posar que eres tu, i et trobes amb un guàrdia civil. I llavors tu li dius, o sigui, el guàrdia civil et diu che, un respeto, que soy guardia civil. Y llavors la persona del cotxe li diu oye, pues todos tenemos nuestros problemas, ¿no? Pues haber estudiado. I ja està, ja feta la broma, pues jo ja puc apagar el micro, no? Me'n vaig de casa. Sí, bueno, fins aquí. No, però és veritat, el tema de... O sigui, està molt fotut tot. Sí. I el que dèiem, jo penso que els professors no s'han adaptat bé i darrere seu anem tots els estudiants que a mi se'm fa molt complicat el fet d'intentar mantenir la concentració a casa. O sigui, se'm fa impossible i més tenint en compte com fan les classes. Sí, perquè depèn del professor. Per exemple, nosaltres tenim un professor que s'ha de dir que ho fa superbé, interactua amb nosaltres, ho hem de dir així. S'ha sapigut adaptar. Sí, tal qual. I els altres professors només van fent la seva teoria, pum, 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 i clar, no saben si nosaltres estem atents o no, i pues clar, després sempre hi ha la resposta del profe que diu sí, pues la mateixa que has dit tu, haver estudiat, saps? I diu, claro, com vols que estudi si ensenyes com el cul? És que no saben adaptar i No. que jo entenc, que per ells també ha de ser difícil. Home, si per nosaltres és difícil, per ells encara més. Clar. Però, no ho sé, haver-s'ho mirat una mica, com pot anar millor... Per mi, la millor idea a l'hora de fer classes virtuals seria que cada professor fes la classe en directe, després la gravés, sortís com Tal sortís, qual. la gravés, i la pengés i que cadascú la pogués fer És quan que- volgués. És que només un professor dels nostres fa això. O sigui, grava la classe sencera i la penja al campus. Un professor, els altres et pengen els PowerPoints quan volen. Sí, és que s'han d'aprofitar les avantatges que et dona el fet de fer-ho per internet, que en té moltes. Claro. En té moltes i cada vegada en tindrà més, perquè és una cosa que anirà evolucionant. Però és que no ho aprofiten. Jo penso que una de les avantatges més importants és el fet que a internet tu pots fer les classes des d'on vulguis, quan vulguis i els cops que vulguis. Claro. I jo penso que això hauria de ser així. Però és el que Però- dius tu, que no s'han clar, adaptat, però no és no així. s'enteren... Sí, no s'han adaptat, no s'han adaptat. I a part de les classes virtuals, el toc de queda, una altra cosa que... Sí, ojo, A mi el toc de queda em molesta. Em molesta bastant, em tilteja. Clar, perquè Jo el toc de estava queda... assossegat i ja no ho estic, des de que hi ha el toc de queda. Perquè el toc de queda és que no pots sortir del teu recinte, no? O sigui, de casa teva... O sigui, no pots sortir... Perquè hi ha toc de queda perimetral i de casa, no? No, això és confinament. El toc de queda és que de 10 de la nit a 6 del matí has d'estar dins de casa. Bueno, dins de casa o dins d'una altra casa que no sigui la teva. Dins d'un lloc, és a dir, al carrer no pots estar. Vale. Però tampoc pots sortir, per exemple... Bueno, no, claro, sí. Vale, sí, No, sí. de 10 de la nit a 6 del matí no pots sortir. Per res. Sí, però, per exemple, això va aquí a Catalunya. Perquè Sí. mirem altres parts d'Espanya i, per exemple, a Madrid és a les 12. Ah, sí? Sí, a Madrid és a les 12 el toc de queda, que després parlarem. Que xulos. Que xulos que són, eh? I nosaltres aquí, Tal qual. preocupant-nos. Doncs No a mi sé. em molesta perquè els moments que tenia per veure'm amb els meus amics d'aquí, ja no et dic sortir del municipi, Sí. d'aquí del poble, era a la nit. No et dic Claro. a les 10, a les Sí, 2 sí. de la matinada, però tampoc era a les 6 de la tarda, No, perquè era o després de estudien, sopar. clar, o estudien o simplement tenen coses a fer, i a mi també em passa, jo també tinc coses a fer, i els moments eren llavors, a partir de després de sopar, el que has dit tu, i que ara no pugui sortir, és que al final no es pot Ja. socialitzar amb ningú, i això ens acabarà passant factura a tots, Sí, tal qual. a Sí, tots sí. Jo, per psicològicament. Jo a Andorra no hi ha toc de queda. O sigui, fem vida normal, això sí, després explicaré... Faré una comparació entre Madrid, Barcelona i Andorra sobre les noves prevencions del Covid i ho parlarem. I això, que a Andorra no hi ha toc de queda, és això. I confinament hi ha a Andorra o no? O a Andorra No, és vida no. normal totalment? És vida normal, és vida normal. Això sí, amb horaris en alguns llocs, per exemple, els bars i restaurants, però les botigues fan horari normal, màxim 4 persones pel carrer, coses Bueno, ara així. han tornat a obrir... Aquest dilluns van tornar a obrir bars
Sí, gimnasos i tot el que és activitat extraescolar aquí, a sí, sí. Catalunya. No sé com anirà. Representa que els resultats t'has d'esperar 2 setmanes a veure'ls. Ja Sí, o veurem. sigui, jo m'he apuntat unes coses, si vols ho comencem a comentar. Sí, sí. He ficat Barcelona, Madrid i Andorra. Primer començarem per Barcelona. El 23 de novembre, com has dit tu, han obert els bars. I és terrassa i interiors oberts. A la terrassa, 2 metres de separació entre taules. 4 comensals per taula. I si no fos que siguin del mateix nucli familiar. I de 6 del matí a 9 i mitja. Tant com a terrassa a l'exterior. A l'interior, perdó. No hi ha límit d'aforament, hi ha normes, ¿vale? O sigui, no hi ha límit d'aforament si hi ha sostre. Saps? Si és el típic Si hi ha sostre sostre. així. Sí, si és la terrassa així descoberta, amb paravents i tal, doncs hi Sí? ha un límit de 30%. I si hi ha sostre, I si hi ha sostre, no hi ha límit d'aforament i pots fumar i pots estar allà. serà al revés, no? No. O sigui, ho fica aquí, o sigui, si hi ha sostre, Sí. O sigui, és una qüestió de, és no, una no hi qüestió ha de límit. sostre. No hi ha límit. Però això sí, els laterals descoberts. Ah, vale. Claro. Però si són els Vale. típics paravents, pues 4 persones, sense fumar i calladets. És que no hi ha una altra. No sé, a mi em sembla bé tot el que sigui obrir i tornar a fer vida normal, per poc que es pugui, em sembla bé. Perquè Home, no és pot que ser si no- que no pot ser viure amb por i no pot ser que També- et prohibeixin fer segons quines coses. La qüestió és que tu has de deixar fer-les, però que la gent es posi al cap que ha d'anar amb cuidado. I si tots anem amb cuidado, es podria fer vida normal perfectament. Tal qual. Sí. Però després tenim als interiors, que això sí és un 30% de l'aforament, i amb una bona ventilació, o sigui, les finestres obertes. Vale. O sigui, clar, és que quan deies sostre jo em pensava que et referies a l'interior. No. Estava parlant de l'exterior. Vale. Clar. I doncs el mateix que a fora. 4 persones, si són menys si són de nucli familiar, 2 metres de separació a cada taula i l'horari el mateix, de 6 del matí fins a les 9 i mitja de la nit. En contra, Madrid està tot obert, també, però són 6 persones en vez de 4. Ja són 2 més, eh? Que han persones més, xorrimangat. Vale. Després, de 6 del matí a 12 de la nit. Saps les 12. obertures? 12, mare meva. 2 hores més. Ah, no, 2 hores i mitja més. Van de 2 en Claro. 2 els del Madrid aquí robant. Luis Figo, ai. Millor jugador. Increïble, sí. Jo això és el que no entenc. A sobre també hi han com... vam estar parlant amb un company l'altre dia i em deia que hi havia com les discoteques obertes. Això no sé si és veritat o no, No ho però sé. unes festes que es muntaven allà a Madrid, que bueno, que en Ibiza en sus tiempos mozos, ¿sabes? Però bueno, O que... sigui, Madrid és un altre món. Sí, perquè mira, per exemple, ara, l'aforament també puja un 20%, o sigui, a Barcelona és un 30% d'aforo i a Madrid és un 50%. O sigui, van de 2 en 2. Sí, Ja sigui com 2, has dit tu, 20, com has dit tu. 200, Com has 2.000... dit tu? I ja està. I a Madrid és això. Això sí, Andorra? a les 11 no accepten clients als restaurants. Ah, vale. Bueno. O sigui, si a les 12 tanquen, però la gent a partir de les 11 ja no poden entrar. Clar. Bueno, Sí, són horaris també del Covid, que es desperta de bon humor, mal humor, tal. sí. I A veure, diu, tampoc sé jo qui aniria a les 11 a un bar, però bueno, en plan, algú que no Ja. estigués ja a dins. O sigui, Bueno. si a les 11 encara no hi has anat, tio, ja va estar. Ja espera't a demà, Tal qual. saps? Sí. No, però ni que se fos en una birra amb un amic i tal. Sí. Però bueno. I ara parlem del meu país, l'estimada Andorra. El teu país, has dit. Sí, el meu país. Vale. És que no ho havia escoltat bé. Els bars, això sí, els bars és una merda, no diré una palabrota, però és una merda perquè hi ha servei a taula de 7 del matí
a 12 del migdia. A la tarda i a la nit no pots tocar un restaurant. O sigui, per sopar sí, crec que és de 9:30, però fins a molt tard a les O sigui, per dinar no hi ha servei a 12, taula. crec. No, no, I no. llavors com ho fan? O estan tancats? No, estan oberts perquè hi ha servei a domicili. Ah, vale. O sigui, estan tancats, però tu pots demanar-ho i menjar Claro, a tu això casa. sí. Però clar, de 7 del matí a 12. A la nit no sé com funciona. Després, dos persones per taula. Ja Bueno, aquí fer nit restem. romàntica en horari europeu, dinar a les 11 del matí. Sí, un esmorzar d'aquests romàntics, sí. D'aquests de París, amb el croissant i el cafetó. Uf, ara m'ha entrat gana, eh? I després, l'alcohol està prohibit venir-lo de 9 de la nit a 8 del matí. Això les benzineres. Per exemple, si vols anar de copeo a la nit perquè els bars estan tancats i tot, i vols anar a prendre una birra amb un amic a casa, compra-la abans de les 9 de la nit. Va, o sigui, ho has de tenir organitzat abans. Sí. O sigui, Sí, perquè bàsicament, no- el que fa això és evitar plans improvisats de Tal droga. qual. Si Però vols això no ho drogar-te, entenc. droga't, però almenys tingueu clar que et vas a drogar a les 12 al migdia. Exacte, o sigui, has de quedar amb els amics per anar a la tarda a comprar alcohol i després ja fas el que vulguis, saps? Sí. O sigui, aquí o es queda bé o no es queda. Això Exacte. ara em ve de gust drogar-me, no. No, no. Aquí o Ara vens no. drogat de casa o t'acaba, o sigui, o no et drogues. I ahir es va aprovar el reglament dels requisits dels esports de neu, que teníem el dubte a Andorra si obririen les pistes, com serien i tal, i ja s'ha aprovat que sí que es farà, que s'esquiarà i que s'obriran les pistes. Les mesures encara no les han dit, així que no sabrem si pillarem el morenito de la marca de les ulleres o el morenito de la marca de la màscara. Així que no ho sabem. O sigui, encara no se sap si obriran o no obriran, o què? Sí, obriran segur, ho han dit. Ho van parlar ahir pel vespre. Vale. I... El que no se sap és si obriran Les per esquiar mesures. Ah, vale, les mesures. Les vale, mesures. Vale. Home, no crec que et facin esquiar amb mascareta. Bueno, no ho sé. No ho sé perquè, com que no he esquiat mai, Ja. no sé si és possible o inclús potser va bé pel fred, esquiar amb mascareta. Atenció, potser acabem de descobrir Amèrica i no ho sabem. Sí, però és que el problema és com quan esquies sol, vale? Això sí, però després quan és com si vas a agafar tu el bus. Per agafar el bus l'agafes amb més gent, si no estàs sol a la parada. Pues el telecabina és igual. A sobre les pistes d'esquí que es fan acumulacions de gent supergrans i exagerades, clar, et diran mascareta i 2 metres de distància, saps? Ja. L'aforo potser també serà un altre tema que no en vam parlar ahir, crec. Bueno, ja. A veure, No a sé. més el virus, diuen que el Més- virus amb el fred se crece, eh? El virus amb el fred se viene arriba. Així que ojo, és perquè veritat. a la neu És fa fred. veritat. Això no sé si ho han tingut en compte. Aquest virus també és una mica especial, diguéssim. És molt raro perquè de cop ataca un jove i el deixa tocat, després toca un avi que té un peu a l'altre barri, saps? I no li fa res i és asimptomàtic. Dius, si l'ha fet Sí, algú, sí. en plan, si és dissenyat per algun científic, em sap greu, però torna a fer la carrera perquè l'has creat malament. Tal O sigui, l'has qual. creat malament, no tens ni idea. Has suspès el test de virus. I si l'ha creat algú... O sigui, si l'ha creat la biologia, a mi no, llavors em sorprèn la biologia, perquè O també- és molt raro. O sigui, també les mesures anti-Covid i tal, per exemple, a Andorra es van fer els testos abans que vosaltres i tal, i, per exemple, la meva cosina, no, ma germana, tenia el Covid, però nosaltres no. O sigui, la meva família no. I, És molt clar, raro. després ens van fer les segones proves, ma germana ja no el tenia i nosaltres tampoc. És que no... molt Claro. molt estrany. I ella sopava amb nosaltres, no l'apartàvem, saps? No la confinàvem a la seva habitació. Ella venia a sopar amb nosaltres, dinava amb nosaltres i tal. Regal de Nadal d'aquest any estrella? Un PCR. Tal qual, eh? Un PCR... Jo crec que el regal que més es cremarà aquest any seran les mascaretes. Uf. Es regalaran una mà de mascaretes. Bueno, és que ja també ha passat molt de temps.
No sé. Sí, sí. Es regalaran No sé. una mà de mascaretes, per això es cremarà molt. I si és un familiar llunyà, allò que no te l'estimes molt, directament li pots regalar el virus. Tal cual, Bueno, saludos, Venga. Salut! Saludos! Què tal? Com estan els teus fills? Tal... Allò Sí, que sí. el nen petit que ha de dir el vers de Nadal i abans de dir-lo fa i tots s'aparten de la taula. Hòstia! El niño que ha cogido el virus... Sí, sí. Això quedarà marcat, de per vida. O sigui... Sí, sí, i aquest Ens any, reiem... perquè al Digues, final, digues. al final seran 6 persones, que havien dit que serien 10 i han recollit cable una setmana després. Mm. 6 persones màxim a les reunions, que jo crec que ho han fet per evitar si hi havia alguna família de 12 persones, 13, que diguin Claro. mira, ja que som 13, ja que només són 3 de diferència, venim tots... Mm. Mira, doncs al final tornen a ser 6, passarem el Nadal a casa, amb els de casa, igual que cada dia de l'any, Mm. fent classes virtuals, segurament el dia de Nadal farem alguna classe virtual també, per què no? Pues, per què? Pues, per què no? Perquè es pot fer. Clar. Sí, si estem de vacances a Segurament- casa i podem fer classe a casa, per què no? Sí, Clar. farem Clar, alguna clar. classe virtual també, plorarem una mica perquè vindran els exàmens al gener i ja Ostres. tocarà començar a plorar. Ara que has dit regals, que les mascaretes es cremaran, jo tinc un regal per tu, Miquel. Ja. I A no veure ens quan hem ens vist. veiem i me'l pots donar. Claro, o sigui, jo buscant-me la vida ja per buscar-te el teu regal. No direm el regal, el deixarem a Instagram algun dia, quan ens veiem Estigueu amb el atents. Miquel. Sí. Així que ja ens podeu seguir a Instagram, @2més1 podcast. Sí, i a Twitter també, que el I a tenim una Twitter. mica abandonat, però li hem de tornar a fotre canya. Sí. Twitter, abans. Instagram, YouTube I Spotify. Spotify. No sé si ens esteu escoltant a YouTube o a Spotify, però si ens podeu seguir. Què més? Aquest dimarts, que ho hem dit abans, la llei CLA. Mhm. Llei CLA, que és CELA amb accent. Normal que sigui una llei CLA. educativa, perquè aquest accent aquí al final, és de CLA. persona catedràtica. Sí. Per dir-ho bé, has de ser catedràtic en filologia romànica, que és la LOMLOE. O sigui, realment no és la llei CELA, és la llei LOMLOE, que és la que ve després de la LOE, de la LOMCE, de la LOCSE, de noms raros. Sí. I és T'has la apuntat vuitena... el que significa què? CLA? No sé què és. Ah, vale. He fet un treball periodístic, però no tan extens. Clar. Una nota de veu has ficat. Sí. Mira, em trec la mascareta de podcaster, i em poso la mascareta de periodista ara mateix. Què et sembla? Molt bé. Jo d'audiència ara mateix. Ara mateix l'audiència està pujant. Està pujant Està com flipant. puges tu Primer amb està telecadira. està flipant. Perquè com la mascareta? Què diu aquest? Ostres! Com que es treu la mascareta? Però que estem en ple confinament. Però què fa? Però què fa? Pero está loco. Pero este tío está loco. Pero que alguien lo pare. Pero ¿con qué está la mascareta? Arroba policia! Tothom mencionant a la policia. Hòstia, m'estan trucant a la porta ja, la policia, la Guàrdia Civil, que s'ha tret la mascareta... Bueno, va, Arroba policia! Sí. anem amb la llei CELA, la LOMLOE. És la 8a reforma educativa des que hi ha democràcia a Espanya. Hi ha gent que encara dubta si hi ha democràcia, però bueno, és la 8a que hi ha. Gent que va votar a favor: PSOE, Unidas Podemos, el PNV, Esquerra, Más País, Nueva Canàries i Compromís. Molts partits, molta gent que es va posar d'acord en una mateixa idea. Això generalment és positiu, ja ho veurem. I la llei anterior era la llei Wert, que la va imposar el PP. Dic imposar perquè tenia majoria absoluta i l'únic partit que va votar a favor van ser ells mateixos. I llavors, aquesta llei CELA ha sigut bastant polèmica. Després direm també que les concentracions que s'han dut a terme per protestar contra aquesta llei. Què diu la llei CELA? Doncs la llei CELA principalment diu: els centres d'atenció especial no tanquen, però es vol que tots els centres tinguin els recursos suficients per atendre a l'alumnat amb discapacitat. Això amb l'objectiu d'acabar amb la discriminació cap a la gent
cap al sí, els alumnes que necessiten més atenció. Sí. Després, els centres concertats. Què diu dels centres concertats? Doncs que han de ser gratuïts. Sin más, no? Abans eren pagant, doncs ara seran gratuïts. Bueno, un punt a favor, no, diguéssim. Sí, punt a favor perquè llavors l'escola pública tindrà més diners. La religió, l'assignatura de religió, no Hòstia, comptarà aquesta l'he llegit. Digues. No, que aquesta l'he llegit i m'encanta, o sigui, perquè jo... Bueno, explica-ho i després parlo jo. Explica. Doncs la religió no comptarà ni per beques, ni per la mitjana d'entrada, ni a la universitat, ni a grau superior, ni res. Que a mi no em sembla del tot bé. Per què? Perquè molt cateto has de ser per no treure un 10 a religió. Si per una assignatura que t'ajuda a pujar mitja... Sí, això també. Però jo... Hòstia, jo vaig fer religió a part, perquè, clar, a la meva escola no fèiem religió com a assignatura, sinó era com per treure't, per fer la comunió. Havies de fer religió sí o sí. I doncs, per parles d'altra gent i tal, deien que la religió era una merda, que era un tostón... Clar, jo per aquesta gent ara ara te jodes perquè tu has fet religió i ara no faran religió, així que te jodes. Però bueno, que per mi és un punt bo que treguin la religió de classe, perquè per mi és una tonteria, no? Però és innecessària, la veritat. Bueno, no la treuen, No la treuen, simplement diuen que no comptarà per nota, per dir-ho així. Ja, o sigui, això, que no és obligatòria, no serà obligatòria. Doncs em sembla que sí que serà obligatòria, A mi, jo aquí fica que elimina l'obligació de cursar una matèria alternativa. Clar, elimina l'obligació de cursar una matèria alternativa, però em sembla que ara la religió serà obligatòria, però el que passa que no comptarà nota. Però em sembla que... Pues per això no la fem, o sigui... Ja, realment, si no compta nota, la pots treure, perquè la gent no... Vull dir, si ja de per si religió li era igual a la majoria d'estudiants, doncs ara pues imagina't encara ara. més. Sí. Bé, més coses. S'inclou l'educació sexual com a assignatura. Vale. Bé, és positiu, no? Sí. Hi ha coses que t'han d'explicar, si no després encara t'emportes algun susto. Es permet passar de curs amb assignatures suspeses si els professors ho veuen adient, que jo això no ho acabo de veure del tot bé, però bueno. Però això com? Això quin? Per exemple, jo pel que he entès, per exemple, a quart d'ESO podràs passar batxillerat amb assignatures suspeses. No ho acabo de veure del tot bé jo. Ja, jo tampoc, perquè per passar d'un grau d'estudis a un altre, jo per mi... O inclús de curs. Net. Vull dir, o aproves, en plan, o tens el curs o no el tens, però jo això de passar, si no han aprovat tot, no sé, no ho acabo de veure. Bueno, per exemple, els primers d'ESO, segon d'ESO i tal, hi havia com unes mínimes per aprovar. Doncs ja podries deixar 2 o 3 o 4. Sí, val que els professors ho han de veure dient, però bé, això també és bastant subjectiu, perquè al cap i a la fi un professor és el que té la potestat final i no sé fins a quin punt és bo o no és bo. I el que més polèmica ha portat és que la llei no menciona el castellà com a llengua vehicular a cap lloc. Sí. Això és el que ha portat la majoria de les queixes, que jo no li acabo de veure el problema, però ha portat la majoria de les queixes. Això què vol dir? Doncs que a Catalunya es podrà fer classe en català, al País Basc en euskera i a Múrcia es comunicaran i ja està. A Múrcia es comunicaran, que ja és molt. O sigui, per exemple, per temes CELE i tal, no serà castellà al 100%, o no va ser castellà al 100% la vostra CELE? No, tampoc va ser castellà al 100%, per això dic jo... Clar, entenc que... És que no ho acabo d'entendre molt bé, perquè jo realment sí que he fet classe en català tota la meva vida, menys l'assignatura de castellà o la d'anglès, o si algun professor volia parlar en castellà. Llavors no acabo d'entendre molt bé per què ha portat tantes queixes. Però ara que parlem de les queixes són en color taronja. El color taronja és el color en contra de la llei CELA. Vale. I la majoria de queixes les han dut a terme els partits que han votat en contra, evidentment.
que eren PP, Ciutadans, Vox i no sé si algun més, que Rezagao, que s'hagi quedat Sí. per allà. I Marea Naranja contra la llei CELA. Llavors, com que el taronja ha sortit així com un color en contra de la llei i tal, he pensat, he buscat què significa el color taronja, perquè la gent ha escollit com a protestar, en contra de la llei CELA. Llavors, el naranja resulta de la mezcla de otros colores. Hòstia, ja estem aquí amb barreges, colors diferents. Això, jo a Vox no sé si li agrada, això. Això de mezclar, Ho anava a de dir, mezclar tio. coses distintes de colores, no sé jo. M'anava a dir. Potser és un color que no se l'han mirat gaire, abans de triar-ho. Y se relaciona con muchos símbolos y sentimientos. En aquest cas, sentimiento de asco. Perquè jo crec que és el que els hi fa la Home, llei a clar. aquesta gent, asco. Mhm. És un color exòtico. Exòtico, una altra cosa que no sé jo fins a quin punt a aquests partits els agrada. Les coses exòtiques va fora, però bé. La diversió, divertir-se, tenim clar que es diverteixen. Sí, Això sí. això sempre. Tenim clar que aquesta gent una altra cosa no, però el que és divertir-se, mare meva. Jo si anés al Congrés m'ho passaria a teta, vaja. I el entusiasmo. El entusiasmo. Oh, l'entusiasmo, gran paraula, eh? Atenció, gran paraula, perquè, i a més, ens va a més és una marcar paraula, el primer, eh? és una paraula que es pot relacionar bastant amb el consum de farina nasal. El entusiasmo. Es un color, además, que influye en nuestras decisiones. Ja volen aquí, volen influir en Sí, el nostre sí. pensament. Lleig, això està lleig. Això és una cosa que t'hemos pillado. Aquí és d'aquells casos que has de dir t'hemos pillado. I seguir amb la vida perquè també, com a última cosa ja a dir del color taronja, estimulació de l'apetito i de los sabores. Aquesta gent el que vol és que ens fotem les botes. Tal Aquesta gent qual. vol que anem a protestar i després quedem per dinar un bon xuletón amb patates braves. Sí, sí. I ja està, això és tot el que havia de dir de la llei CELA. Ara, O per sigui això que hem he estudiat pensat... una llei i un color. Nah, si és que no us podeu queixar, no us podeu queixar d'aquí del Si és que, podcast, eh? no, un treball Si és de que- periodisme... Home, Periodisme extrem, clar, podríem dir. I ara podríem fer, si et sembla, un curt, no? Un spot, com el de l'altre dia, promocionant la llei. Que bé ens ho vam passar, amb el Kyle. Que ens ho vam passar molt bé. Jo ho vaig passar molt bé, la veritat. Ho podríem fer, no? A veure. El podríem fer en plan conversa, com el de l'altre dia. Si vols, jo sóc una persona que està en contra de la llei CELA i tu ets una persona que està a favor de la llei CELA, ¿vale? Fem 20 segons de conversa, improvisant totalment, sobre... Bueno, tu has d'aconseguir promocionar la llei CELA. Buah, pues espera, perquè jo me l'hauria d'estudiar més, però... Vale, sí. O si vols la promociono jo i tu estàs en contra, com vulguis. Vale, sí. Sí, fem-ho millor així, Vale. perquè tu te l'has preparat millor. Vale. Has aprofundit més la investigació periodística cap al CLA. Doncs bé, fem 20 segons, si vols. Improvisació total. Mhm. Començo jo. Sí. Ei, tio, has vist que els centres concertats ara són gratuïts? Què dius, i això? Pues per la nova llei CELA, que ha estat aprovada per la... Bueno, s'han posat d'acord molta gent, que això aquí a Espanya no acostuma a passar, així que això és positiu. El PSOE, Unidas Podemos, PNV, Esquerra i molta més gent. Ah. Però de què parla aquesta CLA? Aquesta CLA parla de moltes coses, tio. És el futur, tio. La CLA és el futur, tio. És com Amazon, el futur, tio. Uf. A més, treu la llei verd, imposada pel PP. Uf. Bueno, ha estat bé. No sabia què dir, tio, estava a la uf. O sigui, realment hem fet el que ens ha sortit dels nassos, perquè hem ni fet- jo he defensat la llei, ni tu has estat en contra de la llei. Sí, jo t'he preguntat i tu m'has dit coses i jo no sé, Sí. però bueno. Són 20 diguem segons. que ha sigut més cutre que el de l'altre dia. Molt més cutres que l'altre dia. És que, sisplau, Lo- compreu-nos sí. el joc, compreu-nos Lo la de l'altre idea. dia va ser fort, eh? Sí. Sí, sí. I ara, si vols fem mencions random, així desapareix la família del Super 3, per exemple.
Què dius? Sí, sí, sí. No Se sabia. disuelve. Se disuelve. Hòstia, com els One Direction, tio. No. Iguals els One Hòstia. Direction. Hòstia, pues Doncs no ho sabia. desapareix, tio. Sí, sí. Joder, el Fruski, no? El Fruski, Sí. el Roc, la Pati Pla, el senyor Pla, l'Àlex i l'altre no sé com es deia. El tio La aquell. Lila. La Lila. Però el tio aquell grandot que li agradaven els animals. El Pau. Pau es deia? No ho sé, tio. A mi Jo em tinc sona una que era foto amb Pau. el Pau i l'Àlex. Em van Ah, sí? signar una... Sí, sí, em van signar unes fotos. Van T'imagines pujar... que no es diu Àlex ara? I m'ho he inventat. No, no es diu Àlex, la tia es deia Àlex, crec. Ah, i Pau, t'imagines que no es diu Pau? No sé. Sé que ficava un petó molt gran per en Josep, o alguna així. Oh... Sí, Quants anys sí. tenies? Jo què sé, 7, por ahí. T'imagines que ara dius 19? Sí, va ser l'altre dia. Sí, ho tenia. Just Doncs, acabava per de acabar, tenir el primer fill. doncs si vols per acabar, fem un joc, perquè la setmana passada jo vaig dir Vale, va. que a la platja hi havia uns arcs que la gent anava a posar grafitis de frases motivadores i poètiques i t'he portat un joc molt ràpid i és que jo et diré dos frases però només una és de les que estan als arcs de la platja i tu has d'endevinar quina és la que està escrita en els arcs de la platja, ¿vale? Buah, dóna'm idees per dir... O sigui, a ver, la de l'altre dia era la policía no me cuida mi familia, o algo així, o mi hermana. Algo així, sí. Algo Alguna així. cosa així. Vale, ja em puc... M'estic imaginant com és la gent del teu poble. Vale. No generalitzis, Jo no, que jo no em responsabilitzo, d'aquesta gent. Val, doncs comencem, si vols, la primera. Vale, va. Primera frase. Toda la gente con la que te cruzas está luchando una batalla de la que no sabes nada. Sé simpático, siempre. Vale, que esta és la primera. Y ahora, la segona. No sabes lo fuerte que eres, hasta que ser fuerte es tu única opción. Quina creus que és la que Jo han crec... grafitejat? És que la segona sona molt d'internet, saps? Aquelles que ficaves tu quan eres petit a una foto de l'Instagram, Sí, aquella que buscaves frases motivadores per a Instagram, o merdes així, pues sona així. no sé, Així que tu diré diràs. que aquesta és molt més d'internet que la primera. Llavors, quina és la que està La grafitejada? primera... És que en contra és molt llarga la primera per escriure amb grafiti. Bueno, la gent del meu poble té temps, Que ara durant el cap de setmana no es pot sortir, no hi ha res més a fer que pintar la paret. Sí, jo dic que la primera és grafiti. Doncs aplausos Vitores, sisplau. Vamos, niño! L'he tret, a més l'has clavat perquè he posat a internet frases per a estado de WhatsApp, que m'ha portat a quan Veus? jo tenia 14 anys. Sí, algo així, sí, és veritat, el WhatsApp. Sí, Sí. que tu posaves, quan estaves enfadat, et posaves l'estat de WhatsApp, alguna frase rara, saps? Sí, I et sí, creies sí. en plan, ara tot el món està mirant el meu estat de WhatsApp i està comentant lo fotut que estic perquè he perdut una partida al Minecraft, saps? Tal qual, I ara Hòstia, anem per la segona. Que burros érem abans, és que de veritat, és que... És que Pues tu sí, no et pues la passa? veritat Per és exemple, que sí. jo tinc un cosí petit que fa coses que dius, buah, és que jo això ho feia i és que m'estic donant compte que semblava tontíssim, tio. Para ja, no ho faiguis, tu. No t'ha passat, tio? Sí. Hòstia, és que... Però a mi em passa amb el jo del passat. Vull dir, no cal mirar un cosí. Jo em miro al Miquel de fa Home, uns claro. anys i... Claro. Doncs si vols passem a la segona. Segona, va. Val? Primera frase. La belleza está en los ojos del que mira. Y la Vale. segona. El tiempo sin ti es empo. Buah, tio, buah, és que... és gent d'ell. Atenció No a la sé. segona, el toc humorístic que té la segona, Sí.
La primera és grafiti. Sí. No, és que no puc dir res més. Realment, la segona, perquè m'ha fet Segur que gràcia, l'has fet saps? tu, l'has fet tu la segona. Però, però, però tu qui et penses que sóc? Jo aquí per anar pintant parets? No. Que va. Va, i No si l'has vols fet fem bé. una última, que tinc aquí la foto dels arcs i està aquí a la cantonada, que encara la puc arribar a llegir. És una frase curta, eh? No és ni oració, no té ni verb. És simplement una frase. Vale. Es el olor de los libros. Ja està, no et diré una altra perquè ja t'he dit que aquesta és la del grafiti. Què et sembla que la gent escrigui això a la paret? El olor de los libros... El olor de los libros. Això ho ha escrit algú que va llegir un llibre un cop i va dir, ui, Un, mai més, quina pudor, no? un i ja està. I així ha acabat, pintant la paret. Hòstia. Bé, ara anem a l'entrevista ja, que avui ve una entrevista carregada i com no, ja que el programa ens l'hem preparat molt i hem fet labores periodístiques, hem portat a una persona molt interessant Sí, que està fent un màster, té una carrera, té un podcast. Bé, avui es venen coses maques, eh? sí, maques i interessants. Doncs anem a l'entrevista, no? Anem a parlar amb la Laia, de Cosetes de no res. Som-hi. Doncs tenim aquí a la Laia Pinilla, de Cosetes de no res, que és pedagoga, si m'equivoco em frenes i m'ho dius, eh? Pedagoga, Vale. tutora del centre associat d'UNED Sant Boi, tècnica d'educació infantil, mare, assessora de lactància i estàs cursant un màster, no? Correcte. Doncs bona carta de presentació, eh? No Sí, m'he sí, llegit el nosaltres BOE ni la tenim- Bíblia, però crec que... Nosaltres, amb estudiants i tenint un podcast, ja som feliços, imagina't. Bueno, i ara... Puc preguntar-vos jo què estudieu o no? Sí, Sí, i tant. estudiem el mateix. Li respons tu, no? O... Sí. Val. Sí, estem fent un nou grau que va néixer, o sigui, que es va crear fa 2 anys, que és de comunicació interactiva a la UAB. Ah, molt bé. Bueno, llavors I el vam- tema del podcast té alguna de... Sí. té alguna a veure, no? O Sí, què? sí. Això sí, molta gent ens ho demana. O sigui, a mi molta gent m'ho demana, però això què és? Un treball de l'escola o és perquè ho feu perquè sí? I jo li dic, no, perquè ens agrada i tal, i ho fem perquè sí. Sí. Perdoneu perquè potser sentiu un gat. Ha entrat sense permís. Bueno, I si voleu el faig No, fora no, abans no. de continuar. Voleu que el faci no fora? el facis No. fora, home. Deixem el gat? Com vulgueu. Podem entrevistar el gat un altre dia, també. Vale, perfecte. Doncs, Aquí tothom està convidat. Sí, sí. O sigui, anava a dir que per quedar per gravar ja hem vist que tens un horari apretat, i no m'estranya perquè amb totes les coses que fas, encara... Bueno, que moltes gràcies per estar aquí. Ja em deixo de tecnicismes i tot. I t'hem trobat a partir de lo de Cosetes de no res, que va començar sent un blog i ara ja és un tinglado, tens aquí muntat, que vaya tela, eh? No et pensis, o sigui, potser sembla més del... Bueno, jo no crec que sigui tan gran, el tema, però bueno, estic contenta. Home, està molt bé. Va començar el 23 d'octubre de 2009, perquè vegis que ens hem informat abans de venir. Va Sí. començar sent un blog escrit dels clàssics per la necessitat d'explicar el que et passava pel cap quan tu estudiaves un grau superior d'educació infantil. Educació infantil. I des de llavors, bé, ara ja tens Instagram, tens Facebook, tens 2 podcasts i ets tot el que hem dit abans. Per tant, o sigui, t'has passat l'etapa d'estudiant, te l'has passat ja. Ens has dit ara que encara ets Sí, podem estudiant, fer- però... Hi ha una cosa que no explica el blog, però que crec que és important pel tema que voleu que parlem, que abans de fer educació infantil vaig estar 5 anys estudiant biologia, però no vaig acabar, o sigui, vaig quedar-me entre primer i segon, perquè treballava alhora. Crec que biologia requereix moltes hores i no tantes de treballar, vull dir, més una dedicació més a temps complet.
i al final em costava la salut, que té a veure amb el sonambulisme. Vaig tenir bastants episodis heavies, que en parlaré, sabeu que estic fent el Top Nàmbulos també, aquests directes amb Carlos Escudero, i de fet a l'edat adulta parlarem d'aquesta etapa. I bueno, com que realment ja treballava també com a monitora, coneixia el món educatiu i realment biologia també em molava per la vessant educativa que podia tenir després, no? Secundària i tal, doncs vaig decidir fer el canvi. Vull dir, perquè us feu una idea que l'etapa educativa no comença quan comença el bloc el 2009, sinó que la meva etapa com a estudiant, vull dir, doncs quan tenia... Em sembla que un de vosaltres dos té 18 anys, perquè vaig sentir en l'últim episodi... Jo tinc 18 encara. Sí, en Miquel. Vale, doncs quan tenia la teva edat estava fent biologia i 5 anys després va ser quan vaig fer el canvi d'educació. I, bueno, suposo que t'ha agradat el canvi, que no t'arrepenteixes. No, gens ni mica. De fet, perdoneu, estic aquí una mica liada entre els cables i el gat. Sisplau, baixa. No, és que ara no pot ser. Baixa. Baixa, sisplau. Gràcies. Ets educada inclús amb el gat, El canvi va ser... Sí. Criança respectuosa, fins i tot amb els animals, clar que sí. Doncs, realment, quan faig el canvi, la meva idea és fer educació infantil al grau superior, poder seguir currant d'educadora infantil, però continuar els estudis en magisteri d'educació infantil. ¿vale? És com que m'agrada aquesta etapa i tiro per aquí. Però llavors em trobo en què treballar i estudiar, no sé si us hi trobeu, però és molt complicat de forma presencial i aposto per començar pedagogia a la UNED, per tant em permet treballar i si implementessin algun dia el grau d'educació infantil, doncs poder fer el canvi i convalidar mogollon d'assignatures. I aquesta és la meva idea en aquell moment. ¿vale? Però començo pedagogia i m'apassiona. I no sé decidir-me en si realment continuar amb educació infantil o tirar cap a més cap a psicopedagogia o educació d'adults, etc. Llavors vaig acabar pedagogia a saco. No, i et va anar bé això que diem. Perquè el blog, ja tornant al blog, tu vas començar mentre estudiaves el 2009. O sigui, com et va venir aquesta idea? Perquè realment el 2009, ara sí, està molt vist que tothom es fiqui a internet a fer qualsevol cosa, però el 2009 era innovador. I una persona que, per molt que vinguessis... Estàvem parlant abans. Sí, i que per molt que vinguessis de biologia, diguem que informàtica, poca cosa hauries haver tocat. Vull dir, com... Bueno, vull dir, jo pels pèls, però encara soc millennial, Vull dir que soc del 84, vull dir que en la meva etapa adolescent és quan explota, no? Diguem, tot el tema d'internet a casa. Jo soc de les que tenia el mòdem amb la tarifa plana de 6 de la tarda a 8 del matí, amb aquell soroll que tota la gent de la meva generació tenim al cap. I de fet, des del primer moment doncs, que apareix aquesta tarifa plana i tal, començo a tenir internet a casa i ho toco i realment sí que és una cosa que no em venia de nou. El tema d'obrir un blog i de publicar al món, no? Que és el que em passava pel cap, doncs, si et dic la veritat, al principi el blog no llegia ningú. O sigui, potser la meva família, perquè és que jo mateixa ho escrivia i ho publicava i era en plan, si algú s'ho troba, aquí està. Però jo no feia gaire difusió del que escrivia al blog. I és això, em feia fins i tot un punt de vergonya, no? Eren coses que, bueno, al final per mi era molt íntim. Ara estem molt més acostumats a explicar tot el que fem, no? Instagram és una mostra, el que volem explicar, no? De tot el que fem. Però ja us dic que les primeres etapes del blog era un blog molt discret i molt poc difós. De fet, jo li deia a ma mare a l'inici del Facebook, li deia a ma mare, mama, no el comparteixis, que és que no vull que ho llegeixin, que no té cap sentit. Però bueno, em va costar una mica fer aquest pas i començar a difondre que existia. Però entenc que tampoc t'esperaves que arribés a tanta gent com ha arribat ara, no? Clar, si mires jo que de tant en tant miro les xifres d'estadístiques de visites del blog, realment l'últim any hi ha hagut una pujada. Però no us penseu que és un blog... O sigui, aquí és com que vosaltres intenteu vendre'm i jo em tiro pedres, però és la veritat. No, és la veritat. És un blog molt humil a nivell de seguidors i de lectors i de visites. També perquè hi ha i és cert, vull dir, això és un hàndicap, crec, però que m'és igual i continuarà així, que és en català. Ja. I vulguis que no, en el nostre sector costa que un blog
escrit en català, per molt que hi ha el traductor, de vegades les traduccions no són fantàstiques i hi ha gent que potser doncs, pel fet que sigui en català ja passa una altra entrada, no? Que estigui en castellà. Sí. I possiblement no traspasses l'oceà, no? Però per això que és, bueno, té els seguidors que té, per molt que vulgui créixer, vull dir, bueno, i estic contenta, No, home, per mi és un gran èxit. està molt bé, jo me l'he estat mirant Sempre. avui i a Clar. més està molt bé. Perquè he estat llegint inclús algunes entrades de les últimes, sobretot, i m'ha semblat molt interessant, eh? Després et faré una pregunta, Josep, no sé si vols afegir tu alguna cosa, que t'estic enfonsant avui, tio. No, perquè a mi m'agrada escoltar. A sobre una persona com la Laia, que és així interessant, que és com que no la coneguem i la volem conèixer, m'agrada escoltar. A veure, tampoc et passis tu de tirar la canya, eh? A veure, anem a controlar-ho tot. Em fareu posar vergonya. No. Doncs què més? Sí, jo et volia dir també que abans de passar a les preguntes ja i entrar a l'entrevista bé, dic, ja has entregat les packs del màster, no? Que ens vas dir que les tenies allà pendents. Quan les vas entregar? Des d'aquesta setmana. Les vam entregar ahir perquè és treballar en grup. Les dues assignatures que faig aquest semestre, perquè és un màster d'un any que jo estic fent en 4. Perquè és el que diem, que o sigui, he de conciliar família, feina, el blog, tot el que faig, no? Les entitats amb les que col·laboro com a assessora de lactància. Si tot això ho he d'encaixar, no puc treure'm un màster en un any i viure. Llavors, doncs, amb calma. Aquest semestre faig 2 assignatures i cada 15 dies aproximadament hem d'entregar una PAC. I és en grup. Llavors, una la vam entregar ahir i l'altra abans d'ahir. O sigui que ara tinc 3-4 dies d'una mica de tranquil·litat. I aquí estem nosaltres per treure's la tranquil·litat, dona. Claro. No passa res, això és d'oci, cap problema. Vale, doncs l'últim article de la part de pedagogia del blog és el valor de l'error. M'ha semblat molt bo perquè, a més, expliques una anècdota de la teva filla amb la paraula papallona, que l'escrivia malament i anava canviant fins que va arribar a escriure papallona. I dius que l'error és una oportunitat d'aprenentatge i no un error. Llavors, què creus que hauríem de fer tots, com a societat i en especial els pedagogs i els professors, per començar a canviar la por aquesta dels nens a sortir a la pissarra i a equivocar-se? Perquè a mi, per exemple, hòstia, era en plan... A veure, si em diuen que em toca sortir, bueno, doncs no li faré un lleig, però tampoc és allò que em fa la il·lusió de la vida, saps? Què creus que... Entenc que seran petits passos, que no serà d'un dia per l'altre, però com creus que començaria aquest procés? Doncs mira, aquest procés comença infantil. Comença a casa, també. No? En el moment en què, quan eduquem a les nostres criatures i s'equivoquen amb alguna cosa quotidiana, ¿vale? Mira, tan típic com que li caigui un got a terra perquè no l'ha agafat prou bé. La reacció que tingui l'adult quan això passa pot condicionar que la criatura tingui por de que li torni a passar i això li creï fins i tot una inseguretat a l'hora de manipular certes coses, com pot ser que ho tractem d'una manera respectuosa, entenent doncs, que s'ha equivocat, que està aprenent, i que això convidi a la criatura a continuar-ho intentant. No? Llavors, a l'escola, doncs, igual, des d'infantil, les actituds que tenim els mestres i educadors, quan, ja no només en temes d'escriptura, amb qualsevol cosa que facin, fins i tot un dibuix, quan comencen a dibuixar, no? Un dibuix, a l'hora de valorar-lo, qui és per dir si està bé o no està bé, no? Pots valorar si estèticament t'agrada més o t'agrada menys, no? Però s'ha d'anar molt en compte en com transmetem aquestes idees als infants, perquè pot ser que canviïn la seva manera de fer o que tinguin por de mostrar allò que estan creant pel judici de valor que pugui fer l'adult. Llavors, tot això són petits passos que portaran a la criatura, quan surt a la pissarra, a sentir-se jutjada o a sentir-se acompanyada per aprendre, no? Que és el que busquem. Llavors jo crec que nosaltres, vosaltres, que potser encara heu viscut situacions a l'escola doncs que ho passeu malament al sortir a la pissarra, serà complicat que ens ho traiem de sobre. No? I m'incloc, quan entreguem un treball, quan fem una feina, doncs sempre tens aquella por del judici, no? Però les criatures que pugen i que estan en entorns escolars on això ja es cuida, possiblement quan siguin adults també ho viuran diferent. O sigui, ara amb nosaltres ja no hi ha res a fer. Ja som casos parats. Home, sí. No, però és treball personal ja. Vull dir, vosaltres ja sou adults, Sí. no? I llavors és una cosa
que jo crec que i jo inclosa, ens l'hem de treballar nosaltres, de dir, tinc por de sortir a la pissarra perquè en algun moment de la vida m'he sentit jutjat perquè no ho havia fet bé i tothom m'estava mirant i quina vergonya, però no, vergonya res, no? Si m'equivoco, doncs no passa res, perquè per això estic aquí. Els errors s'aprèn. Exacte. I ara ja per lligar-ho una mica això amb la llei CELA, això és una cosa que he intentat lligar jo com he pogut i he trobat que la podia lligar per aquí i dic, mira, doncs la tiro i si no, que surti com surti. Dic, ara la llei CELA diu que es podrà passar de curs amb algunes assignatures aprovades. Llavors, lligant-ho amb això dels errors i tal, què penses tu? Perquè a mi em sembla bé per una part, però per l'altra no m'acaba de semblar del tot bé. No sé, tu com a pedagoga, com ho veus? Doncs mira, estem igual. Estem una mica igual. Clar, quan parlem d'aprovar assignatures a batxillerat, o a secundàries igual, parlem molt d'aquesta nota numèrica, no? Dins de les avaluacions hi ha l'avaluació formativa que et porta a millorar o hi ha l'avaluació que et porta a promocionar o no promocionar, que seria la que està a debat amb aquest tema de la llei, no? Llavors, clar, hauríem de mirar... És que és un tema complicat. És que estic com tu, Per una banda, hi ha situacions en les que depèn del que vulgui fer la persona després, si certa assignatura no acaba de superar-la, doncs potser no és rellevant pel que vulgui fer després. Sí. I s'està tallant les ales per poder continuar. Però segons el que sigui, sí. Llavors, potser aquí hauríem de parar-nos a mirar realment també com estan organitzats els estudis postobligatoris, els itineraris, no? L'orientació acadèmica un cop s'arriba al final i fins i tot que sigui una cosa valorable, o sigui, de manera individual, fins i tot, no? La individualització. Sí, bueno, diuen això que els professors diran si... Bueno, tenen la paraula final de si es pot passar de curs o no. Però clar, també això, la subjectivitat no sé fins a quin punt és bona. Pot ser molt bona i pot ser que no ho sigui. Llavors... Sí, però l'objectivitat de vegades també pot ser injusta. Sí. No? Si és que arribem a tenir una objectivitat 100%, perquè és complicat, no? Sí. Bueno, pues, ens estem anant... Això... Crec que hauré d'anar a buscar els porros, Bueno, doncs ho deixem aquí. Potser això del CELA... No, que això potser del CELA, el que has dit tu, Miquel, potser acabi el curs de l'ESO de batxillerat suspenent alguna, potser pot arribar a la carrera acostumant-se a això i això li pot passar una molt mala jugada, no? Tu com ho veus, això? Sí, el que passa és que també hi ha gent que potser acaba batxillerat amb unes molt bones notes perquè, jo què sé, hi ha un tema també, no? Quan ens avaluen a nivell d'exàmens, promoció, etc., el tipus d'examen als que estem acostumats en el centre on estiguem, què ens demanen? Si ens demanen realment ampollar i vomitar o si són exàmens reflexius i de construcció de coneixement. Quan després arribes a la facultat, segons el que et trobis, et servirà o no et servirà el que hagis fet. No sé si m'enteneu. Sí, perquè jo venia del científic, per exemple, sí. I estic a comunicació ara, vull dir que res a veure. I a l'hora de tipus d'examen i així has notat que has hagut d'esforçar-te més o menys? Sí, en segons quines assignatures sí. Clar, depèn molt. És diferent. Sí. Clar, llavors, potser hi ha gent que ha acabat batxillerat amb unes notes boníssimes, estava molt habituat a un tipus d'examen, o fins i tot la gent, per exemple, que acaba secundària i ha tret superbones notes, però no, és que només amb anar a classe ja es queda amb tot i treu uns exàmens al·lucinants, no? I després potser arriben a batxillerat i fan una baixada brutal de notes, perquè no n'hi ha prou amb el que es queden a classe, no? Llavors, tot canvia. Quan arribes a la facultat, pot ser que les notes que hagis tret les mantinguis o que facis una davallada i hagis de buscar noves estratègies per estudiar i per treure-ho. També fins i tot això, depèn del que facis. Jo ho he viscut, perquè, clar, jo al Andorra i estudiar a Andorra, jo vaig estudiar a l'Andorra, no?, on hi havia una modalitat diferent d'estudis a les altres escoles. I, clar, a l'arribar a la universitat va ser em vaig donar un cop contra la paret molt heavy. O sigui, vaig arribar on havies d'estudiar a saco, quan jo a batxillerat no ho estava fent. O sigui, estudiava, però no ho estudiava a saco com ho estic fent ara. I, clar, jo això puc dir que sóc part d'aquestes persones.
Jo recordo el primer examen que vaig fer a batxillerat, vaig fer 2 exercicis de 10. Però és que, clar, venia d'un centre on si en una hora no en tenies prou per acabar l'examen, canviaven l'horari i et deixaven 2 hores. No? Llavors tu podies prendre amb molta calma i ser molt reflexiu amb l'examen. Era un examen de mates, a més. I quan vaig arribar a batxillerat i em vaig trobar el primer examen de mates, jo, no, amb calma, anem a fer-ho bé. Vaig fer 2 exercicis. Evidentment vaig patejar, va ser horrorós. Però bueno, em va ensenyar doncs, que l'institut no era com el centre on havia fet secundàries, que quan toca el timbre s'ha acabat el temps i si no s'acaba l'examen, doncs haver corregut més. Sí, que t'has fet gran, nen, espavila una miqueta. Clar, sí. Llavors, bueno, després fas la remuntada i d'això també n'aprens, no? Això va ser també un error, no calcular bé el temps i també en vam aprendre. Sí. Ja està. I ara hauríem d'aprendre a fer classes online, perquè, a veure, suposo que tu anant a la UOC ho deus portar millor. Bueno, allà deuen estar més ben organitzats, però nosaltres ho portem fatal. Josep, si vols, explica-hi tu, queixa't si vols, desafoga't, perquè ho portem fatal. Què explicar? Què vols que expliqui si no hi ha res a explicar? O sigui, que no entenem res, o sigui, de passar a presencial, pum, de cop, que no saben si fer classes online o penjar-ho tot al campus virtual i que tu hi vagis fent. Clar, després arriba al segon curs de carrera, sí, i dir, vale, comencem a presencial, però ara online, pràctiques, no sé. Llavors, tu com a pedagoga, què recomanaries als estudiants que estan fent, que ens ha passat com a mi i al Miquel, que ha arribat l'online de cop? Mira, jo us ho explico des d'una mica també la meva experiència com a estudiant i com a profe de la UNED, que faig classes online jo. Llavors, com a estudiant, jo us he dit que vaig començar biologia, era presencial, i vaig fer grans migdiades de classe i vaig tenir somnis brutals. Episodis de sonambulisme, per sort no, perquè hauria sigut molt còmic. Però clar, treballava fins molt tard, tenia classes a les 8 del matí i realment algun cas era suporífer, era morir-se. 4 hores seguides de classe en les que jo després me n'anava a currar, no tenia tampoc temps de treballar-me els apunts o de repassar tot allò que havia donat a classe i em sentia que havia perdut el temps. Així de clar us ho dic. Llavors, en el moment de l'Institut Obert de Catalunya, no tenim classes, però tenim un fòrum molt actiu amb els profes, tenim els materials i tenim una avaluació contínua molt potent. De fet, la gran part de la nota era l'avaluació contínua, molt més que no l'examen. L'examen l'havies de fer, però el que comptava més era l'avaluació contínua. I en el que aprenc moltíssim, sense necessitat de classes. Després passo a la UNED a fer pedagogia, online també. També és un yo me lo guiso, yo me lo como. Tens aquí el material, això és el que t'entrarà, aquests són els continguts i aquesta és l'avaluació contínua que hi ha. Tens els fòrums i tens tutories setmanals. Les tutories de la UNED en temps de no coronavirus són presencials i emeses en directe alhora. I, a més, en el meu cas, les gravo i les penjo perquè les puguin veure en diferit els estudiants que no s'hagin pogut connectar en temps real. Tu ets una bona profe. Bueno, diguem que molts profes de la UNED ho fan, vull dir, la mateixa plataforma ens ho permet. Tenim una plataforma específica. Llavors, jo tinc alumnes que fan... Jo vaig al meu rotllo i no vaig a classe, ni em connecto, ni em miro les teves classes, i aproven i no hi ha problema. Evidentment, jo crec que els hi costa un sobreesforç perquè, vulguis que no, sempre la interacció amb els companys ajuda, no? Sí. I després tinc estudiants molt fidels que es connecten cada setmana i que m'encanta perquè ja els coneixes el seu nom, et fan preguntes. A més, intento fer les classes d'una manera dinàmica. Jo els hi poso les diapositives, així amb una mica els continguts que hem de treballar, però les deixo incompletes. Llavors les anem completant en temps real mentre anem parlant. L'any passat molava molt perquè jo els hi podia donar veu en micro. Llavors teníem converses i debats online, o sigui, com estem ara nosaltres parlant, doncs exactament igual, però amb una pissarra virtual on hi ha les diapositives i on anem parlant i treballant sobre això, no? A més, l'assignatura donava per molt de debat sobre la inclusió educativa i era molt guai. Aquest any no funciona gaire el del tema veu, perquè es carrega bastant la connexió, però sí que a nivell escrit pel xat interactuem molt i anem completant. Vull dir que és possible fer-ho i que serveixi d'alguna cosa. Fem preguntes d'anys anteriors, vull dir que sigui dinàmic.
Si s'ha de fer una classe online per fotre el rotllo, no interactuar i després donar-li l'stop i marxar cap a casa, és el mateix que fer-la presencial, igual de soporífera que quan anava jo a fer biologia. Per fer això no val la pena. És el que ens està passant. Com ho veieu? Sí, és el que ens està passant, que fan les classes Sí, com si fos presencial, però a través d'una pantalla. I si és presencial, almenys o rius amb el del costat, o si mires el mòbil et diuen que deixis de mirar el mòbil, per tant no el mires. Però a casa el pots mirar i ningú dirà res. O pots deixar d'escoltar Clar. i ningú dirà res tampoc. I tens totes les distraccions a la vista i per això és més difícil encara. I, bueno, ho estem patint, però perquè no s'han sapigut adaptar. És això, sí que tenim un professor, per exemple, que s'ha adaptat molt bé i les seves classes les fa tothom contenta i mira. Sí que és veritat que als professors bons la gent li obre la càmera. Els professors dolents ningú els hi obre la càmera. No sé si ho has notat tu com a professora, però... La nostra plataforma jo no els veig amb ells, vale? Però sí que de vegades, clar, com que jo els vaig fent preguntes, vale, i aquí què tenim? Vinga, tenim 5 punts, què són les característiques de no sé què? I jo vaig completant la diapo amb el que ells em van dir al xat. Si no m'escriuen, si fa una estoneta que fulanita de tal no m'escriu, dic, bueno, què, fulanita, ja t'has adormit, tal? No, que estava llegint, estava situant... Fas la ruleta russa, molt lleig, Laia, això està lleig, Claro. Sí. Això quan et toca es pateix, No, però ho faig de bon rotllo i ho faig perquè si realment s'estan avorrint, crec que han de tenir també la confiança de dir, mira, m'havia desconnectat perquè, no? Perquè això és un pal, saps? Pues que m'ho diguin, no? I canviem la dinàmica. O si no, si s'han quedat una mica empanats, pues que tinguin el toc d'atenció per veure per on anem, com a mínim, no? Però no ho faig amb mala llet en cap cas, eh? De fet, ja et dic, són molt fidels i es connecten cada setmana i podrien no connectar-se. Vull dir, a la UNED són mogollon d'alumnes. Si no es connecten, jo no passo llista, no? Ja la plataforma ja ho compta sol i ja em diu les visites que tinc, i, no? Que és una mica profi youtuber. Però de forma privada per la UNED. Sí. Tu ets de les professores que obligues a ficar la càmera als teus alumnes o ja que facin... No tenen opció de posar la càmera. Vull dir, si no els faig ponents, que és el Amb que quina... de compartir micro, no... Amb quina plataforma ho fas? Es diu Inteca i és una plataforma específica de la UNED. Penseu que la UNED porta un mogollon d'anys ja amb aquest sistema. Llavors, jo l'any passat, quan al març ens van confinar, pues no hi va haver problema. L'únic que no van poder venir presencialment, però jo des de casa meva, igual que ara faig les classes des de casa i tan ricament. Vull dir que no hem notat el canvi. L'únic sí els exàmens, que eren presencials i que van passar a fer-los també a través de plataforma, que això sí que va ser un boom, perquè es van haver de fer proves pel tema connexió, era molta gent connectada alhora amb els servidors i s'havia de mirar que funcionés bé. Però ara els tornaran a fer amb aquest sistema, vull dir que tan malament no devia anar. Ara ja els exàmens són sessió de preguntes y respuestas. Respondiendo vuestras preguntas, segundo vídeo, chicos. Bueno, jo et volia... Com els feu vosaltres els exàmens? Bueno, depèn de l'examen. Sí. Realment... Nosaltres l'any passat... Hem fet un examen. L'any passat. Realment, només. O sigui, i l'hem fet presencial, però això va depenent del professor. Nosaltres, bueno, va ser l'any passat. El tema corona i tal, ens van enviar un correu que seria exàmens així online, però hauries de tu ficar la càmera, i va ser tot el contrari. Ens penjaven l'examen al campus i, clar, era tipus test, amb 2 minuts de resposta a cada pregunta i tu on l'anaves a fent. O sigui, van fer tot el contrari que van dir. Clar, nosaltres d'aquest estil tenim qüestionaris d'avaluació contínua, que de tant en tant l'avaluació contínua és un treball escrit, que és més reflexiu i tal, i un petit qüestionari tipus test, que també té un temps de resposta, només tens un intent. Vull dir, al final, si la preocupació és copiar, l'altre dia, quan hi va haver tota aquesta moguda per com serien els exàmens i així, no recordo qui va dir-ho en un tuit, no? Que un bon examen és aquell en el que no pots copiar, independentment que tinguis la càmera, que si és un bon examen no podràs copiar, perquè no serà literal i no serà... No? Sí. Clar. I que moltes vegades... Però això és una mica putejar... Ens hem de preocupar nosaltres de fer bons exàmens, no? Sí. Bueno. Josep, és que... No sé si volies dir alguna cosa. És que em fa la sensació que sempre que parlo et trepitjo, tio.
No, és el wifi, és el wifi. És el wifi, Miquel, no et preocupis. Doncs això de fer-ho No et online preocupis. tampoc està bé per això, perquè sempre que parlo... Ja. Doncs jo anava a dir, no sé, un altre cop, no sé si vols dir alguna cosa o no. Doncs dic que jo et volia donar les gràcies per l'article que vas fer el 26 d'abril, que és sobre consells i recomanacions per l'ús de les normes APA. Les normes APA. Hòstia, allò que et toca els collons, a tots els treballs, a les normes APA. I tot i això, per mi segueix sent un mal de cap, Oh, Per mi segueix sent un mal de cap. I ja veig que tu per això ho portes molt bé, perquè tots els articles cites algú. A tots cites algú. Que vulguis o no li dona un toc de dir, hòstia, s'ho ha mirat abans de fer-ho. Almenys s'ho ha currat una mica. I jo horrible, I mira que ho intento fer amb el Mendeley, intento citar-ho bé, però jo si vols et poso un link, i si no, doncs... Si no, doncs em sap greu, faré el que pugui, però més no puc fer. us confesso una cosa. Ojo, exclusiva. L'última pack, de les dues últimes packs que ja vaig tenir la nota, una d'elles, una de les coses que ens van baixar nota, era per les normes. No m'ho crec. O sigui, detalls que se'm van passar per alt, em va fer tanta ràbia, perquè primer que és una cosa que amb els treballs que jo corregeixo del meu alumnat, ho miro moltíssim. A més, per directius d'universitat, vull dir, és una cosa que ha d'estar com molt ben feta, perquè si no, doncs, he de baixar punts. I, òbviament, si copien un fragment cita textual i no la referencien bé, és plagi i suspès. Però sí, em va passar, vull dir, la referència de la bibliografia, els números de pàgina de la revista d'on s'havia tret, no sé per què, suposo que al copiar, enganxar, el guió va marxar. De manera que en comptes de ser pàgina 43-44, doncs era pàgina 4243. I m'ho van marcar com a error. Error, norma APA. I jo volia posar molt. Em va fer molta ràbia. Però vull dir que és igual, perquè és el valor de l'error. Vaig aprendre que ho he de revisar en comptes de 3 vegades 10. No passa res. No passa res. Sí. No passa res, van baixar la nota i ja està. Ja està. És el que hi ha. Ho hem d'assumir. I la relació de l'alumnat més petit amb la tecnologia, tu creus que és suficient? Ja no et Quan dic... parlem de l'alumnat més petit... O sigui, no, el que em refereixo és, per exemple, a primària jo feia les TIC o informàtica, però no sé si el que t'ensenyen és suficient per després, quan ja comences a... Bueno, ara és que els nens tenen mòbils amb 10 anys, ja tenen un iPhone 14, saps? Llavors, no sé si és suficient o s'hauria de fer més classes o inclús programació, potser, com es fa en català, castellà i anglès. Potser es podria fer una mica de Python, per exemple, per després ja... que almenys tinguin nocions del que és la informàtica... Sí, que potser trobar un equilibri estaria bé, no? Sí. Perquè ho veig molt útil després. Si no, et fiques a internet i... O inclús això també. Ja no de programació, sinó de com funciona internet, perquè després sempre et diuen no, control parental, has de vigilar el que fa el teu fill... Doncs també al col·le li podrien ensenyar això, no? No sé com ho veus, o què trauries inclús. Quines assignatures trauries per posar una així? Vale, jo el primer que faria és no parlar d'assignatures. Vull dir, la tendència pedagògica actual és d'aconseguir l'aprenentatge globalitzat. Això vol dir que no hi ha assignatures com a tals, sinó que treballem de forma globalitzada, ja sigui per projectes, la metodologia que sigui, però d'una manera integrada, no? Tu en el teu cap el coneixement no el tens separat per assignatures, no? No. Bueno, no sé. Quan parlo català, doncs estic fent català, però... Sí, però si estàs parlant en català sobre física, doncs estàs parlant de física i alhora estàs fent servir el català. És holístic, és sistèmic. Per dir alguna cosa, Ui, no parlis de sistèmica, que... Passa palabra. No, el tema és, si, per exemple, una escola que treballi per projectes, sigui el tema que sigui, estaran integrant dintre d'aquell projecte totes les assignatures curriculars.
I també hi haurà les TIC. Per què? Perquè seran un vehicle per aconseguir aquest coneixement, aquesta informació que transformaran en coneixement. Vale? Llavors, el tema és, hi ha unes eines, doncs fem-les servir i a través d'aquest projecte que estem treballant, aquests aprenentatges que anem assolint, també aprenem com fer servir aquestes eines. No? Sí. I educant en un ús responsable. Vull dir, està bé que l'alumnat aprengui que el mòbil no és només per jugar, que no és només per enviar whatsapps, no? El mòbil, tinc algunes entrades també i està per actualitzar, però d'aplicacions que es poden fer servir per estudiar o que poden ser útils a l'hora de fer un treball o que sigui, sense anar més lluny, el Mendeley és fantàstic, però tot i que no t'acabi de ser útil és molt guai. Però n'hi ha 1000, vull dir que són eines molt potents. Llavors hem d'educar amb un ús responsable. A més, jo crec que el meu error amb el Mendeley és que el tinc desordenat. Perquè jo vaig posant arxius, add files, que molts els entro manualment perquè si no ja ni em deixa. I els vaig ficant, i de cop ja vaig a citar per un treball que n'he posat 4 i tinc una a la posició 1, l'altra a la posició 2, l'altra a la posició 24 i l'altra a la 98. I clar, per trobar-ho, doncs, és un desgavell. Jo crec que és un dels meus problemes, també. I després que, clar, si ho fiques manualment, el que pot fer una màquina sempre ho farà millor que una persona. Llavors, les que fico manualment potser no és la millor manera, no?, de la que es podria fer. Però el Mendeley, sí, en general és guai. I va molt bé. No direm que no. Ara, hola? Esteu una mica congelats. Sí, Hola. Te'ns havies congelat. Potser sóc jo? Ara està bé. Ara sí. És que ens havíem quedat una mica congelats, em sembla. Sí, tots. Vale. Haurem de... És igual. Anava a dir, haurem de trencar el gel, però millor ho deixo, ja. I ara ja jo acabo, Jo faig aquesta pregunta i acabo amb les preguntes sèries ja. Cap on va la Laia? Amb tot el que hi has fet, ara cap a on vols encarar-te o si tens coses noves, projectes o... Explica. No ho sé. Cap on em porti... És que no ho sé. No... Vull dir... Però no tens res pensat. Una merda de resposta, no? Que t'has dit És que no sabria què dir-te. Pues el blog, evidentment, vull que continuï viu. Quan surt alguna idea interessant, com ha passat ara amb el Tocnàmbulos, que un dia parlant amb el Carlos, tal, no sé què, vinga, va, fem-ho, pues endavant. Hi ha un conte que el coronavirus va deixar parat, que amb una companya que és il·lustradora i que fa uns dibuixos superxulos, doncs que també està per acabar, que quan acabi sortirà, però ja no li posem data perquè com que està el món com està, doncs és que no, jo crec que no m'ho plantejo perquè com que estem en una incertesa absoluta tot el dia, doncs no sé, seguir treballant i vivint i quan surten tallers els fem i amb les entitats amb les que col·laboro igual i qui dia passa ja... Home, doncs per haver dit que no res, has dit bastantes coses. Ja. Sí. Però tot està a l'aire, vull dir, res concret. Això sí, acabar el màster algun dia. Quan sigui gran, doncs potser faig el doctorat. Ostres, és que ets una dona que li agrada treballar. Sí, això sí. Això sí, però perquè ho disfruto. Si no, si fes una cosa que no m'interessa o que no m'agrada, doncs... No ho faries, ho deixaries. Però... Bueno, doncs si vols passem ara a les preguntes així més de la Laia més jove. Més jove l'acabes de cagar, que ho sàpigues. Això no se li pot dir mai a ningú. Que m'he preparat a... Sí, que ja ho sé. Bueno, se'ns ha desconnectat la Laia, ja l'hem perdut. És que no sabia... No, a més, tenint en compte que jo aspiro a viure un mínim de 120 anys, en plenes qualitats físiques i mentals, soc superjove. Buah, ara m'he perdut molt, Que si vull viure 120 anys, 35 no són res. Però i com és que vols viure 120 anys? Home, com a mínim. Home, clar, jo vull viure 300, però la biologia hi ha coses que no... Oh, però qui sap? Si has estudiat biologia, vas fer biologia 5 anys. Mira. Sí, bueno, però... Doncs per això ho diu, si ha estudiat biologia i ho està dient... No, però mira, Eduard Ponset deia no estava demostrat que m'hagués de morir. Es va morir, òbviament, es va demostrar. Però... Sí, li van fer una bona demostració, de fet. Vull arribar fent...
hi ha gent que ara mateix està arribant al 100, 103, 106, no? Ja no és estrany quan un avi arriba als 90 i pico. Per tant, d'aquí no sé quants anys, per què no puc arribar jo als 120? Bueno, ja ho veurem. Potser tornem a fer l'entrevista Ja us ho quan diré. tinguis 120 anys. Però això que no paro de cagar-la a cada capítol, però bueno, anem a continuar amb les preguntes. Tu eres més de festa o de caseta amb pèl i manta? Ui, l'estem veient molt... Depèn de l'etapa. Hi ha hagut etapes de tot. Vale. I caps de setmana de tot, també, d'un dia de cada. Clar, els caps de setmana que no Perquè segons tenies... Després de segons quina festa, després necessites sopa i manta. No sobrevius. Va, o sigui que ho deixem en un 50-50. Sí. Vale. Quan sorties, quina era la teva beguda preferida? Ostres, també he anat per etapes. Joder, quines etapes. Hi ha hagut... Sí, clar, perquè anava a dir, són molts anys de festa. Sí. No tant. Però sí que és veritat que a vegades t'agafa per una beguda i dius, cada setmana veus el mateix i al final o proves una altra cosa i t'agrada més, no? Clar, com la Fanta i la Trina, et quedes amb la Trina. Clar. Tot sense alcohol. Vaig començar amb Calimocho, com tot jove de la meva generació, crec, almenys dels bars en els que jo anàvem. I després hi ha hagut etapes de vodka amb llima, amb kiwi. Després hi va haver uns anys, ja era més gran, aquí em sembla que havia fet el canvi d'estudis, que amb la colla amb la que anàvem bevien amaretto amb Red Bull, que és això, vull dir, és dolentíssim. Ara jo, com a persona responsable, us dic, no beveu això mai, el Red Bull i similars és molt poc saludable, no ho beveu. Però té gust com de piruleta, no sé si ho heu provat. No. No sé ni el que és. És licor d'ametlla amarga amb Red Bull i té gust de piruleta. I no sé, després hi van haver etapes de martini, blanc, amb llimona. No sé. Moltes etapes, eh? I després ja et tornes més finolis i fas la copeta de vi. Vas augmentant amb l'edat. Més etapes que el Tour de França. M'ha molat, lo de les etapes, per això. Sí. Com antes de Cristo, después de Cristo, pues antes del Roncola, después del Roncola, saps? No, però clar, és que jo què sé, vas variant, no? Vosaltres beveu sempre el mateix? Bueno, clar, vosaltres igual fa 4 dies que sortiu de festa, no? Sí. També. Ara... Que tinc 20 anys, que tinc 20 anys. Per això que en realitat només fa 2 que podeu beure alcohol. I tu fa 4 dies, jo legalment abans d'ahir. Ens ha vingut de vacilona ara mateix, No. Ha sigut per culpa meva per dir-li abans més jove. No, David. És que ho he pensat després, no? Dient-vos això, dic, ostres, si és que realment... Sí. No, però alguna etapa, jo sí que alguna etapa ja he passat, eh? Jo he tingut nits que també han anat per etapes, saps? Sí. I eren etapes com les de Jesucrist, també. En algun moment tenia alguna resurrecció, potser. No, però mira, quan tingueu la meva edat, sona tope d'abuela, quan tingueu la meva edat, mireu enrere i us en recordareu d'aquesta entrevista i diu, hòstia, doncs és veritat que va canviant segons l'etapa de la vida. També, o sigui, he vist que al teu Instagram penges històries amb música i tal. Ets de reggaeton? Escoltes reggaeton? Tu has vist que a l'Instagram hagi penjat alguna de reggaeton? Però les aparences potser enganyen, saps? Perquè jo al principi deia, reggaeton res, saps? Una merda, jo què sé. Però clar, em poses Da Kitty amb Bad Bunny i Jay Cortez i dic, buah, és que reggaeton és... Sí, vale, amb la cara que m'estàs ficant... No tinc ni idea del que has dit. No tinc ni idea del que has dit. Ja m'he donat compte. No m'he donat compte. No, a veure, no et negaré que si en les últimes etapes en les que he sortit de festa, perquè ara, entre el coronavirus i la vida, que canvia, no? I tens criatures i ja no tens tantes oportunitats de sortir de festa, doncs les últimes etapes de festa sí que potser es començava a sentir als llocs on anàvem reggaeton. I no et diré, no et negaré que no hagi ballat. I ho deixaré aquí. Una etapa més.
Sí, però perquè els llocs on vas és la música que començaven a posar, ja et dic, els últims cops que sortia de festa. Però no és una música que jo escoltaria per res del món i, per exemple, el cotxe no entra i no, ni a les meves llistes de Spotify trobaràs res en aquest sentit. Què escoltes? És que, primer que Sí, em és semblen la totes pregunta iguals. que t'anava a demanar ara. Pues, mira, últimament la llista que he fet de les cançons que penjo a Instagram. I la llista és pública i pues Sí, això, n'he vist. hi ha cançons de Queen, hi ha cançons de Marea, soc molt fan de Marea, Extremoduro, hi ha una de Boicot, que per ser a ma filla li encanta. Hi ha una de la pel·li d'Aladín, que això és cosa d'ella. Què més tinc? Has dit que escolta Rock Boicot, la català, teva també. filla. Aquesta cançó en concret li mola Quants molt, anys té? Bajo el suelo. Si es pot saber. 4. 4 anys escoltant Sí. Boicot, Laia, amb 15 t'ocupa una casa, eh? Clar, bueno, és que quasi preferiria això que no que m'escoltés reggaeton. No, jo no escolto, reggaeton, Si tot s'ha de d'escollir... dir. Jo no sóc de reggaeton, tampoc. Mira, Miquel, No. Miquel, no Vull dir, menteixis, si no t'he d'escollir- menteixis, Miquel. Que aquí la cançó de Da Kitty, la de Da Kitty, Laia, és una cançó molt, molt famosa que s'ha fet ara. No, hauré de Ha petat. buscar perquè... No, és un temazo, és un temazo. A mi no I a nivell de lletra és igual de sexista que la resta o... Uf, ara que hi penso, A veure, hauríem no de sé. situar un llistó per poder-la posar per sobre o per sota. Sí. Sí, No bueno, és la no que l'he més, sentit cap que jo hagi perquè escoltat valgui no la és la pena. que més. No, Vull dir, no... aquesta és No sé, Josep, tu l'has escoltat més que jo. un tio enamorat. Escolta, després Sí. passa'm l'enllaç o el nom exacte, o sigui, com s'escriu, i la busco. Ara Vale. m'heu generat aquí la intriga de Sí, com deu ser. vale. Si a casa ja la critico amb fonament. Te l'has de posar en un lloc on tinguis espai, per si de cop et venen ganes de ballar, saps? Que et puguis moure una mica. Uf. Vale. Amb el gat lluny Que no puguis vagi ser que... saltar, ballar. Sí, amb el gat lluny, per si li has de donar una patada sense voler, que no passi. Vale. Després... ens podries explicar alguna anècdota teva de quan sorties de festa? O sigui, una que diguis aquesta m'ho vaig passar molt bé, em vaig riure molt. Ostres, em feu fer molta memòria. Això m'ho he de preguntar abans i m'ho preparo. No se'n recorda. Ostres. De molt de temps enrere? Vull dir, de la Laia jove, que dius tu? No, dic una que diguis, o una anècdota que t'hagi passat a la vida, saps? No sé si m'he explicat bé. Sí. Estic fent memòria, que estic buscant en els arxius a veure què trobo. Ostres, aquesta que difícil. Pots fer-me una altra pregunta i m'ho vaig pensant mentrestant? Sí. A veure si recordo alguna cosa. No sé si, clar, tu has tingut la teva filla, no sé si al tenir-la va ser el dia més feliç de... Ens hem congelat. Sí, s'ha congelat. Sí, vale, sí, ara. el wifi, perdó. Vale, que si va ser el dia més feliç de la meva vida, quan vaig Sí. tenir una filla. Mira, això et podria dir que sí, i seria molt típic. Sí, per això t'ho vull demanar. Però jo crec que des del moment en què l'embaràs de la meva filla vam veure que anava bé, o sigui, des del moment en què hi ha el positiu, perquè si heu tafanejat el blog haureu vist que abans de la meva filla van haver-hi 2 pèrdues. Sí. Llavors, doncs diguem que ha sigut un tema, si heu mirat, que també em generava molta angoixa i tal. Llavors, diguem que des del moment en què vam tenir el positiu amb la meva filla, hi ha hagut molts dies els més feliços de la meva vida. No? Perquè el primer cop que sents el seu cor, el primer cop que la veus a l'eco, el primer cop que notes una patada, no? Cada vegada és el dia més feliç de la teva vida. I el dia que neix és un dia molt feliç, però sí que és veritat que després, cada dia que va passant, no? Que està bé, que fa avenços, que et diu que t'estima, que, jo què sé, que et desperta. Bueno, quan em desperta amb un cop de colze no m'agrada tant. Però
no? Quan et despertes pel matí i està allà dormideta perquè ve al nostre llit i anem a l'escola i tenim una conversa superxula. Cada vegada que passa una cosa així podria dir-vos que és el dia més feliç de la meva vida. Clar, perquè és lo més important ara mateix de la teva vida. És molt important. No lo més. Dir-te, és molt difícil dir que és el més Sí, important, perquè sí, vale. és molt important. Podria dir-te que sí, que potser és la persona més important de la meva vida. Hòstia, l'he parit, saps? Vull dir, i el meu em va costar. Per tant, és la persona més important de la meva vida. Però perquè ella estigui bé i tot vagi bé, també he de tenir en compte estar bé jo, no? Llavors és el més important. Bueno, com a cosa no t'ho sabria dir. Com a persona, sí, claríssimament. Un fill et canvia la vida. Oh, això també queda molt d'abuela. Un fill. No, però és veritat. Dic que un fill et canvia la vida, és veritat. Vull dir... Sí. No és d'abuela, és de persona que ha tingut un fill. Si la gent tingués fills amb 14, ho dirien amb 14. Exacte. Per tant... Biologia, és biologia, com dèiem abans. Sí, no, i et transforma perquè és això, és veritat, et canvia moltes coses. Jo hi ha coses que abans m'afectaven, però que ara m'afecten al triple. O sigui, jo no puc veure una pel·li, per bona que sigui, on hi ha criatures... Stranger Things, la sèrie, la primera temporada, o sigui, ho vaig passar fatal. Per la 11. I em diuen, però... Per la 11, que estava així... O pel noi... Vale, sí. Vale. Que a més està com, no? Està com boja perquè no el troba i, no? I la criatura que està en aquell lloc allà, com el monstre, no sé què. Tot això a mi em genera una angoixa, que ho passi malament, criatures. El meu pare és igual. El meu pare és igual. Pel·lícules així que... El meu pare és molt fan d'aquestes pel·lícules de tiros i tal, que arresten la seva filla o el seu fill i tal, doncs ho passa malament però li agrada, és masoquista, però vale. Jo intento evitar-les. Mira, aquesta setmana passada feien una TV3 d'un segrestador que segrestava dones i sortia el tràiler, no? Que la ficaven en un maleter i no sé què. I l'última trucada, em sembla que es deia, la pel·li, no sé si la coneixeu. No. Bueno, és molt xunga i li passen coses de noies. Jo és que no puc, per què doneu idees? Bon resum, Sí. Doncs són coses que m'afecten molt més des que soc mare i mare d'una nena, a més. No? Sí. Tens pensat tenir-ne més, ja per preguntar, no? No. O sigui, tinc pensat que no en tinc més. Vale. Tinc pensadíssim i decidíssim, super decidit. Bueno, pues tampoc sé on anava aquesta pregunta, així que... No, sí, seria molt maco en un món ideal, on la conciliació fos real, on no hi haguessin dificultats durant l'embaràs, on tot fos fantàstic, potser sí. Però a dia d'avui, tal com està tot, amb el que vam passar amb l'embaràs i part d'ella, no, estem bé. No necessito un altre fill. Pensa que si l'has de tenir un altre, quan abans el tinguis millor, Ja ho teníem pensat, sí. De fet, la primera idea sí, una altra, tal... Bueno, jo, acabada de parir, deia mínim 2. Mínim. Mínim 120 anys, no? Però després he dit, saps què? Que no, que passo. A més, és que estem molt bé. I vosaltres potser això no ho patiríeu tant, perquè biològicament no ho patiríeu tant. No? Però quan et quedes embarassada és un peron amb moltes coses. O sigui, és que jo a vegades em quedo fins a les tantes estudiant o amb el blog o tal, no? Dormo poc i no passa res. Però quan estàs prenyada és que t'agafa una son que és que no pots amb la teva vida. Després no tens agilitat amb la panxota. Per cordar-te les sabates necessites ajuda. És que no. Passo. Ja. Hi ha gent que és molt feliç, amb l'embaràs, però... Com explicaries aquesta etapa de la teva vida? Doncs amb llums i ombres. Amb moments molt bonics, el que us deia abans, no? Clar, moments més feliços de la meva vida, però també amb moltes ganes de que passés, de tenir-la als braços i que tot hagués anat bé i de jo recuperar també una mica això, l'agilitat, el poder dormir, no haver de dormir sentada amb 8 coixins perquè no sé com posar-me, poder respirar, no? Perquè, clar, quan tens la panxa i t'apreta amb els peus cap amunt, és que tallava la respiració. I, clar, que tens un bitxo de 4 quilos dins de la panxa. És que
Ai, mi mare el pitjor. Claro, és que... I llavors, pues això, amb llums i ombres. Llums i ombres, eh? Però Molt bueno, poètic, eh? sí. M'ha fet gràcia perquè ho estem dividint tot en etapes, avui. Tots són etapes. Sí. Potser és l'entrevista Sí, d'etapes, avui. és el programa de les etapes, aquest. Sí. I una última pregunta que et volia demanar és si hi ha hagut algo o algú que t'ha marcat durant la vida. Molta gent. Sí? I molta... Clar. I sí. No, bueno, és que necessitaríem una temporada sencera de podcast per poder anomenar tothom que d'alguna manera m'ha marcat. Sí. I hi ha moltes persones de les quals recordo frases que en el seu moment van dir i que hi ha situacions en les que recordo i dic, hola, tio, mira, no? Això que va dir no sé qui. Mm. Jo què sé, us poso un exemple. Una mestra amb la que vaig treballar que, va dir que, no fa gaire ho vaig publicar això, que deia que és bonic trobar-se a faltar, no? I en el seu moment bueno, vam tenir una conversa, era sobre el tema d'anar de colònies, les criatures petites, la separació no? de l'infant de la família, un parell de dies, que hi ha gent que ho viu pues, amb angoixa i tal, no? I va dir, és que també és bonic trobar-se a faltar, no? Quan tornes a aquest retrobament i explicar què has viscut i tot el que has après, no? I temps després, doncs, és com que m'ha retornat, no? Pues quan la meva filla ha començat a l'escola, quan havia d'anar a colònies, que no hi va poder anar per culpa del coronavirus, però bueno, no? Aquest és veritat, no? Jo me'n vaig a treballar i me'n vaig molt feliç perquè quan torni, o sigui, tinc moltes més ganes d'estar amb ella i de jugar i de gaudir-me. Llavors, doncs, aquest seria un exemple de persona que m'ha marcat, però tantes altres. No sé, la meva àvia, el meu avi... Sí, sí. L'última persona que li vam preguntar ens va dir que el seu pare. Ho va tenir claríssim. Sí. Per això. Home, clar, Per els què? pares també m'han marcat i em continuen marcant, també, no? Perquè, clar, tendeixo a pensar en gent amb la que potser he perdut contacte o que ja no hi són, com els meus avis, però sí, sí, uns pares també i tant. A més, són un pilar, no? O sigui, què faríem, què faríem sense els pares i quan ja són avis, què faríem sense els avis? I quan hi ha fills, què faríem Doncs- sense els fills? Sí, també, també, també. I com ens marquen, Clar, no? sí, sí. Sí. Que sempre tendim a pensar que... Cada etapa Cada etapa, té les cada seves etapa. persones que et Clar. marquen. Però dic que sempre tendim a pensar que les persones que ens han marcat han de ser més grans o més llestes o... I no. I m'imagino que a tu la teva filla t'haurà marcat molt. I de moment sap parlar, imagino, però no és Einstein encara. I No, però de vegades diu coses i fa raonaments que flipes. Però i ara que deies això, també m'han vingut infants amb els que he treballat i que també m'han marcat molt. I que, en certa manera, haver treballat amb ells han anat orientant també la meva manera de veure l'educació i de veure la infància. No? De fet, en el blog parlo molt d'un infant amb el que vaig treballar, que té síndrome d'X fràgil, i que em va ensenyar moltíssim. Vull dir que tens tota la raó del món, que criatures també ens poden marcar, no necessàriament només persones grans. I tant. Clar. I què creus que és el millor de treballar amb nens? Perquè hi ha molta gent que diu, no, jo no vull tenir fills o a mi no m'agraden els nens. Què t'aporta a tu el fet de dir, hòstia, mira, doncs jo estic amb nens, o ara inclús que si estàs a la universitat ja has vist nens i has vist no tan nens. Què creus que és el que més t'omple? Jo crec que és el que aprens en quant a la formació de la persona i l'evolució que fan les persones. No? Al final el que fem és acompanyar-los en el seu desenvolupament. Nosaltres proposem i disposem oportunitats d'aprenentatge i acompanyem. Evidentment, també hi ha la tasca de cura, no? Perquè quan són petits, evidentment, els meus alumnes de la UNED no faig tasca de cura, com a mínim en el mateix sentit que els infants petits, del 0 a 3, però sí que a mi em fascina veure'ls, veure com aprenen, com van creixent, doncs els avenços que van fent, una mica igual que amb ma filla, no? I sóc molt crítica amb quan la gent diu de dedicar-se a aquesta feina perquè m'agraden els nens. I no n'hi ha prou, saps? I hi ha tota la responsabilitat educativa que porta aquesta feina, que va molt més enllà de que tu passis molt bé
jugant amb els nens i t'agradi molt cuidar els teus nebots. Vale, doncs, més enllà d'això, hi ha tota una responsabilitat i fins i tot una part científica, no? D'observar, de veure com van avançant, com van creixent, què passa en aquell caparró, no? Tot el tema de la neurociència, que és brutal. No sé, Josep, si vols dir-li alguna més. No, jo ja he fet totes les preguntes que li volia fer, que m'ha semblat molt interessant les respostes que m'ha dit, no sé, m'ha agradat, m'ha agradat molt. Espera, lo de la festa. Que... Anècdota, estava pensant. És veritat. Se m'ha anat del cap. No. Se m'ha anat del cap. A veure, mira, la primera, la que em ve al cap, que està en una etapa intermitja, un cop vaig acabar la festa, o sigui, vam sortir i tal, es va fer de dia, me n'havia d'anar a casa, estava a Barcelona, jo visc fora de Barcelona, i allò que entre que perdo l'autobús, no sé què, me'n vaig anar al zoo. Al zoo? Te'n vas anar al zoo? Perquè jo llavors era sòcia del zoo perquè hi vaig estar de voluntària abans d'estudiar biologia, des dels 16 fins als 18 anys, vaig estar al Departament d'Educació del Zoo de Barcelona, que fèiem com de monitors, amb casals, amb activitats de zoologia amb nanos. I era sòcia del zoo, llavors podia entrar amb el carnet, podia entrar i sortir com volies, no? I aquell cap de setmana, era un dissabte, havia sortit de festa, tal, i el diumenge era com, buah, no? S'ha fet de dia, tal, estic aquí, he d'anar a buscar el tren, no sé què. Quina mandra, me'n vaig a fer una volta pel zoo. I diguem, que... Qui va comprar el pa? Aquesta setmana la vaig anar a veure els animalons. És la primera que m'ha vingut així ara al cap. Home, està bé. Vull dir, és un bon nivell. Jo no he acabat mai al to, saps? O sigui, ho has dit molt hablando a les anxes, però jo la veig bé. És una bona anècdota, a veure. Està bé? Sí. A veure, és un lloc que està guai, vull dir, és tranquil, fas una passejada, jo què sé, et dona l'aire fresc. I a més, si estàs a l'etapa del roncola, potser encara et queda alguna cosa i disfrutes veient els animals, saps? Doncs sí, aquesta va ser. No ha estat malament, no ha estat malament. No, per haver-la dit així de tranquis. He complert amb les expectatives que teníeu de l'entrevista. Que sí, he complert amb les expectatives que teníeu de l'entrevista. I tant, sí. És que sempre ho dic i queda molt lleig que ho digui jo i més quan està la persona davant, però les has superat. Sempre ho dic i penso, hòstia, no sé si queda més lleig que ho diguis o que no ho diguis, saps? Ja, perquè potser t'havies fet no gaires il·lusions, no? I dius, hòstia, ha anat millor del que em pensava. No, però ha estat molt bé, No sé, Josep, l'espedim ja o... Sí, que ha quedat un capítol guai. Ha quedat un capítol molt, com has dit tu, de ficar-me la mascareta periodístic i pum. I entrevistar, agafar informació d'altres... Molt sé, m'ha agradat molt i punt, ja està. I em deixo de rotllos, ja està. Jo contenta. Doncs moltes gràcies, Josep. Avui et dono les gràcies jo a tu, home. Sí. Moltes gràcies, Josep, per haver estat aquí, acompanyant-me, i moltes gràcies, Laia, per haver estat amb nosaltres. A vosaltres. Així que ens veiem la setmana que ve i, no sé, esperem que us hagi agradat. Dos més 1, amb un andorrà fora de casa i un maresmenc il·lustre. Cada diumenge amb Josep Túnez i Miquel Coll.